dia fosc, però ara han encès el llum. Digue'm, ens alliberem, que ja no ens mana ningú. Ara reparem les ales trencades per desús i podem reviure els dies que semblaven perduts. I ara deixarem de mirar enrere. Fa massa temps que ens aguantem, que qui no canta es desespera. Ja hi anirem allà a l'infern, però queda camp per córrer, per arribar molt més lluny. Tot ve de cara si jo estic amb tu. I seguirem, farem com hem fet sempre, no callarem. Després de 4 anys de silenci discogràfic, Manu Guix acaba de publicar aquesta cançó, avançament del seu nou disc, i gira pel 2022, amb un so totalment nou, on l'electrònica i el pop es donen la mà per explicar una història que parla tant de la superació personal com de la col·lectiva. Seguirem és la nova cançó de Manu Guix, ja el pots trobar a les plataformes, i això, el nou disc, el 2022. Avui la cançó Seguirem és la cançó del dia de Catalunya Ràdio. Va, ja és l'hora de saludar un amic, per exemple, de Manu Guix, l'Albert Vico. Hola, Albert. Què tal? Bon dia. Ara estava escoltant, perquè clar, aquesta cançó l'escoltes a les plataformes, sona d'una manera, però a la ràdio Sona diferent. és diferent, és un moment molt important, De no? totes maneres, a mi no deixa d'impactar-me que en Manu utilitzi el vocoder, l'autotune aquest per afinar, quan és la persona que més afina del món. del món, és veritat. Però és veritat que és un... Crec que és com una clocada d'ull a la nova manera de fer música. Clar, però és que M'encanta. de fet, ara si no poses res d'autotune ja no queda 2021, És veritat. S'ha de portar... Antic. I tu que també t'agrada molt el tema de fer muntatges, no? Sí. Estàs d'acord amb mi que són cançons molt radiofòniques, les del Manu? Totalment. De fet, podrien ser sintonies, tranquil·lament, perquè t'acompanyen, et posen aquell ritme a la conversa, subidon, el que és el Manu. I és això, una crida a l'optimisme, que això està genial. Bé, avui vens acompanyat, tinc moltes ganes que ens presentis el teu convidat, però abans, clar, el dimarts és el dia que parlem, que ens actualitzem, premem l'F5 per parlar de xarxes socials, i ahir va passar, de cop era tendència, WhatsApp, dic, a veure què ha passat a WhatsApp. Pensàvem que havia caigut un altre cop, Que pot ser o caiguda o màrqueting. O sigui, pot ser una de les dues coses. En aquest cas era màrqueting, no? Era màrqueting, sí. Què van anunciar? De fet, així ras i curt, han anunciat que se n'han adonat que li estan menjant terreny Discord i Telegram i que reaccionen creant les comunitats. Encara no sabem ben bé què són això de les comunitats, podrien ser com uns fòrums dintre del propi WhatsApp, però al final el que és, i està clar, és la reacció de dir, escolta, que aquests venen molt forts, que Telegram ens ha menjat molt d'espai i que Discord és l'eina que utilitzen els joves. Llavors, actualitzem-nos i fem alguna cosa que s'hi assembli. Clar, suposo que la idea és crear com grups de WhatsApp, però afins a una, no sé, a una afició, a un mitjà de comunicació, també, no? Això Telegram un canal, no? ja t'ho permet i en canvi WhatsApp és més restrictiu en aquest sentit. Jo crec que el nostre convidat també té una opinió sobre aquest tema i segurament ell ja ho ha vist el negoci abans que els propis senyors de WhatsApp. Va, sí, presenta'ns'l, perquè jo també tenia, avui venint cap aquí, pensava que bé que avui tinguem aquesta persona per parlar de les comunitats de WhatsApp, perquè ell també li van copiar moltes coses, no?, dels grans. Per tant, anem a presentar-lo. Digue'ns qui és. Doncs avui vinc amb aviam, li direm un noi, ja no és tan noi, però sí que ens vam conèixer tots dos, que eren més nois. És una persona que l'han definit com l'emprenedor català, li van posar aquella etiqueta i jo crec que per fi se l'ha pogut treure de sobre. Que ens defineixi ell, que ja és prou grandet, però per mi és una persona llesta, que sap aprofitar el moment i l'entorn. És el Pau García Milà. Hola, Pau. Molt content d'estar aquí. Ara li deia al Mariola que jo he estat en aquest programa d'incògnit, perquè a vegades pregunteu, i els vostres oients, jo soc oient, la consulta de 2 quarts, no? Jo truco i explico. I clar, no vas dir... Clar, em dius, mira, contesto, i no vas dir que eres el Pau García Milà, i clar, dius, jo he estat al programa, dic, no, però si encara no t'havíem entrevistat mai, mira. Sí. Però no, que estrany, truques i hola, soy Troy McClure, me recordaràs de... No, jo truco... No, a mi una de les coses, una cosa que sempre m'ha fascinat és que tu ets una mica com el Jack de Twitter, perquè tu et dius @Pau. Sí. Jo dic, mira, és com el Jack Dorsey, que es diu @Jack. Que t'expliqui aquesta història. Va ser un accident perquè estàvem provant, al principi no es deia ni Twitter, tenia un altre un altre T, no recordo, però era una única diferent,
I ens van convidar a provar-ho els enginyers perquè estaven buscant una solució a un tema de bases de dades que clarament no van solucionar perquè, si recordeu, als inicis es trencava cada 2x3 i treballaven en créixer. I van enviar una sèrie d'emails a gent que estaven fent coses tocant bases de dades i llavors van dir connecteu-vos a l'aplicatiu per provar com va. I era el 2005 o 2006, fa molts anys. Però vaig registrar un usuari, però era per provar, i vaig oblidar la contrasenya, vull dir, vaig ser per provar aquell dia. I al cap d'un temps, al cap d'uns anys, veia que començava a tenir tirón i que cada vegada ho feia més gent, vaig intentar recuperar la contrasenya i m'havien guardat l'usuari, però era que soc l'usuari 6.000 o 5.000 de Twitter, però era per provar. Jo recordo aquella època, que és quan ens coneixíem nosaltres que treballàvem plegats, que el Pau deia, jo de Twitter no veia gens clar. On treballàveu plegats? A la ràdio. I tant. A la ràdio. Sí. De fet, crec que... Quina ràdio? Com ràdio. Bueno, ràdio no existeix. Ara ho deia. Tu feies un programa com ràdio? En Pentes deia. Va ser l'època que va tancar, és a dir, jo, en el fons, tenim una part de culpa de que tanqués. Quan tanca una ràdio, i sobretot si és pública, fa pena, perquè al final és un projecte que és de tots, però jo sempre feia la broma. Dic, hem estat fins l'últim dia. Al final, fins l'últim dia. Quan ja no hi havia ràdio, entràvem i hi havia una altra cosa. I ja que parleu de batalletes, jo vaig estar en l'últim programa que es va dir com ràdio abans de dir-se La Xarxa. Ah, sí? Era l'estiu amb en Joan Bosch. I van treure el logo. Quan marxàvem van treure el logo. Doncs mira, parlant de logos, jo a casa tinc la lletra... espera't, ara no em vull equivocar, la O de dalt de Com Ràdio. Jo tinc un micro, clar. Si anem robant... No, jo vaig demanar permís, era molt grossa. Mira, escolta, ja que et tenim aquí, ara anirem a parlar d'això d'iOS i dels companys d'Olesa i tot això, però abans, clar, tu quan veus aquest anunci de WhatsApp estàs una mica amb mi, que clar, fan un globus sonda i tampoc expliquen res, llavors tothom va de cul, hem de parlar de WhatsApp. Per tu què són les comunitats de WhatsApp o què intueixes que poden ser? Bueno, jo no ho diré millor que l'Albert. Jo penso que al final WhatsApp és propietat de Facebook. Facebook és una empresa que pren decisions a la desesperada per recuperar la gent jove que els hi ha marxat. Haurem de dir Meta, ara, hem de dir Meta. De fet, el canvi a Meta i la nova estratègia és un intent més de cara a que són una empresa que veuen com se'ls està envellint la base d'usuaris, és a dir, nosaltres, els millennials, els que venen després, i justet els que són millennials, però ja els hi començaré a tocar generació Z, encara fem servir algun producte de Facebook. Recordem que és Facebook, és WhatsApp, és Instagram. I Oculus. I Oculus i les més coses. Aquí jo ja no va tant d'edat, sinó de quan friqui ets. És a dir, els més friquis sabem i coneixem Oculus. Probablement la meva mare ja sabia que... espera't, que el Metaverse ens l'enxufarà, amb vena. I a mi m'agrada, a mi m'encanta que les empreses competeixin per capturar nous usuaris, perquè això normalment és bo per als consumidors. Però al final estan en una carrera desesperada per recuperar els nous, i els nous usuaris, la generació Z, han començat a altres llocs. I el problema que tenen és que són prescriptors. És a dir, quan una generació Z comença allò, els millennials els segueixen. Llavors, per això Instagram copia TikTok, i copia Twitch, i YouTube copia Twitch, i YouTube és de Google, però també està a la mateixa carrera. I ara WhatsApp doncs, ha entrat en aquesta carrera copiant el qui ha aconseguit captivar d'alguna forma. Clar, però també és com una mica trist en el tema tecnològic, no? Que hi hagi unes empreses que innovin. En el cas de Snapchat, jo sempre la reivindico, no? Que ha innovat amb les stories, amb moltes coses, i després els hi acaben copiant i ningú se'n recorda de l'original, no? Clubhouse va néixer com una idea innovadora en un moment on hi havia poques idees innovadores, i s'ha enviat un missatge terrible a la gent que vol emprendre nous negocis, perquè Clubhouse, cuidado, no és que estiguin morts, han aixecat desenes o centenars de milions d'euros. Però clar, Twitter Spaces hi ha molta més gent, no? Exacte, però ha vingut Twitter, els hi ha copiat la idea al mil·límetre. Vull dir, si comparem Instagram Reels amb TikTok, veiem que està copiat al mil·límetre. Però, bueno, al final, que no es puguin patentar les idees també és bo. I a vosaltres què us va passar? Perquè, clar, el tema de copiar... Clar, en Pau, en Marc Cercós van crear un sistema operatiu al núvol, iOS, a 17 o 18 anys, i anys després veiem que això és el OneDrive d'ara, no?, de Microsoft. Bueno, mira, de fet, a l'agost aquest va ser una sensació agradolça. Sí. A l'agost, perquè Microsoft va presentar una cosa que es diu Windows 365, que és Windows al núvol. I, ostres, d'entrada era com bo, perquè, caram, doncs, havíem fet una cosa molt similar. Ells ho presentaven com dient, podeu fer servir grans aplicatius des del navegador, i jo pensant, ostres, això ho fèiem fa uns anys, però alhora també crec que s'ha de fer autocrítica. Nosaltres ens va comprar Telefònica i ells van seguir, i jo vaig marxar en el 2014 quan van fer la compra, i els estic molt agraïts, perquè en aquell moment, vull dir, costava horrors aixecar una nova ronda d'inversió. Vull dir, penso que també s'ha de reconèixer quan una gran empresa doncs, ajuda els emprenedors, però sí que és cert que carai, veure que 10 anys després Microsoft fa això, jo pensava, podíeu haver trucat fa 10 anys que ja ho estaven fent. Clar. Per tant, ningú viu d'una idea. Les idees no... Vull dir, has d'executar-ho bé, i aquí és la part difícil. I potser a vegades avançar-se no és prou bo?
Jo penso que sí que és bo en general, tot i que, per exemple, sortint del que fèiem i portant el Clubhouse, es van avançar, van tenir una bona idea, però d'això no es viu. Twitter l'ha capitalitzat. Penso que no només s'ha de tenir una bona idea, sinó ser capaç d'executar-la bé, i penso que és més difícil executar que tenir idees. I anant al territori del taller que avui estem fent, aquesta idea, el vostre iOS, neix d'una necessitat, que és el que expliquem sempre, d'una mandra. I de fet hi ha gent que es pensa que és mentida. I a mi em va passar... A mi m'ho has explicat el primer dia que et vaig conèixer. Però és que, a més, a Què vols dir? vegades les coses més senzilles són les més tontes, són d'on neixen les idees. En el nostre cas, Olesa fa pujada. Jo vivia en una... Ell és d'Olesa de Montserrat. La balconada, i el Marc era al centre del poble, i fa molta mandra fer aquella pujada. És a dir, tothom que hagi anat a l'escola, jo vaig a una escola a Ciutat de Nisart, tothom que hagi anat a aquella escola sap la mandra que fa pujar quan et toca pujar caminant i no hi ha ningú que et reculli pel camí. Doncs sortia allà de pensar, ostres, estaria xulo no haver-ho de fer, poder accedir virtualment a les coses. Però hi ha hagut gent al llarg de la història, ho explica moltes vegades, que m'ha dit això és fals, és a dir, no em crec que la típica anècdota del noi que s'inventa alguna cosa al garatge de casa, no? Exacte, jo deia, bueno, ves i puja, ja no busquis casa meva per donar-te l'adreça on vivia allà aleshores, per buscar el col·legi, puja. Llavors em deia, no, és que és verdad. Jo deia, bueno, t'has hecho 2 horas de AVE para comprobarlo. Vull dir, igual me podías haber creído, saps? Google Maps no ensenya les pujades. Per tant, s'inventen aquesta mena d'escriptori virtual per no haver d'anar a una casa de l'altra perquè hi havia una pujada pel mig. Assumint que més gent tindrà una necessitat similar. És a dir, vam pensar, potser hi ha més gent... Llavors extrapoleu i diu, va, de la nostra mandra fem un negoci. Que també li fa mandra. Pau, has viscut moltes coses, com per exemple dir no a Twitter, també. Bueno, ara explicar l'anècdota. Realment no és tan gran com van explicar en alguns moments, però és això que vam parlar d'enginyer, de no enginyer, perquè jo en aquell moment estava estudiant a enginyer, que tenia un dubte de temes de bases de dades, però allà es va quedar l'anècdota com a molt ben poder registrar. I tenir l'usuari Pau a Twitter té un avantatge, que és que estic molt pendent, sé sempre de primeríssima hora, ara s'acaba de retirar, però quan Pau Gasol a la NBA marcava, feia algun bàsquet important, jo ho sabia perquè em felicitaven, assumien que Pau era ell, i també quan Paulina Rubio es va divorciar, va haver molta gent, vaig entendre que va rebre molt odi, Paulina Rubio. Te l'han intentat comprar, l'usuari? De fet, vull dir, si ho hagués intentat, probablement estaria explicant-vos com ara el meu nom. No, però ara m'ha recordat l'anècdota de Pau, de la selectivitat. La selectivitat. Que es va pensar que li deien a ella. Pau vol dir moltes coses al món, i me n'he donat compte, les proves d'accés a la universitat, Paulina Rubio, Pau Gasol, a Brasil, el meu nom, és la forma bruta i lletja de referir-se als genitals masculins. Oi. És a dir, la forma més bruta i lletja... El que estem pensant, no la mèdica, sinó com et refereixes de forma bruta al carrer, és Pau pronunciat i escrit com el meu nom. Llavors, us podeu imaginar, a vegades em desperto i hi ha algú que em menciona referint-se als seus genitals. I a vegades posen foto. Que fort, això. A Brasil hi ha un set que és Fotopau, que no us diré què és, però I com aconsegueix aquest Fotopau, que no, tu, ser l'abanderat de l'emprenedoria catalana. O espanyola, diria. Sí, jo era l'emprenedor de les tietes de Catalunya, perquè fa bé, ets aquell emprenedor. Jo, sí, senyora. I encara algunes recorden, però també era una època, i posava en perspectiva, que crec que necessitàvem. La gent feia falta perquè era 2006, 2007. Vam començar en un moment on vam començar per accident, perquè era l'edat de començar, vull dir, no vam triar tenir una crisi econòmica al costat, però penso que enmig de tanta mala notícia, doncs a vegades buscaven algú que estigués fent coses, encara que no fossin molt grans. La meva mare sempre diu que ara no ens haguessin donat cap premi, perquè ara fem coses normals. Home, tens un premi Príncep d'Astúries 2011. Sí, i vull dir que estic molt content, però la meva mare sempre diu, ara hi ha molta més gent que ho fa en aquell moment, que el van donar perquè éreu poquets, i penso que és veritat. Veu estar al lloc adequat en el moment adequat. No, però encara té més mèrit, no? És que fèiem coses que no són tan espectaculars. És a dir, avui hi ha desenes de milers de gent que fa coses, emprenedors, molts ho fan molt millor que nosaltres. Però una cosa, jo me'n recordo que et vaig entrevistar, que m'expliquessis què era això del núvol i l'escriptori. Parlo de l'any, no sé, 2003, 2004, i jo no en tenia res. O sigui, és que ara ho sembla estúpid. El problema era meu, no teu en aquell moment. No, perquè era una cosa molt avançada. Què vols dir que tindrem els documents al núvol? A veure, què és el núvol? O sigui, és que ara, vist en perspectiva, sembla estúpid, però en aquell moment era raríssim. Sí, i recordo haver d'intentar convèncer a gent que ens deia eres muy joven para esto, a fòrums de forma de eres muy joven y no... Bueno, és igual, ara no sé, ho he projectat en... O en anglès. Pero eres muy joven y no va a ser así el mundo. Yo sé que te equivocas. Yo creo que lo vamos a dejar todo en... No dèiem el núvol. Sortim dels orígens i anem a coses que han fet. No, explica'ns Vanity, què és això? Sí, què va ser Vanity? Vanity va ser... Després d'iOS va venir Vanity. Una idea que em va fer adonar
Bueno, us explico primer ho responc i després la reflexió. Vanity era una xarxa social que es basava era un gran motor de recomanació, és a dir, Amazon és qui és gràcies a que recomana coses. Si has comprat 2 llibres, recomana un tercer. Netflix és qui és gràcies a que recomana coses. Si has vist aquestes 2 sèries, et recomanem aquesta. És a dir, els motors de recomanació... L'algoritmes, no seria? Això no va dir, això és un algoritme. Sí. Llavors vam creure que era possible fer un algoritme que et recomanés en matriu, que vol dir que si jo sé que t'agrada aquest llibre, sé que t'agrada aquest programa de ràdio, sé que t'agrada aquest restaurant i aquesta ciutat, el que creiem és que una intel·ligència artificial hauria de ser capaç de predir que t'agradaria aquest vi, aquest altre restaurant, coses que no tenen res a veure. És a dir, recomanar un vi a partir d'una pel·lícula o d'una... Llavors, crear patrons, perfils. Però jo que hi vaig ser Vanity, perdona, crec que tu descuides i és molt important, hi havia un valor que era molt important, que era el que no t'agradava també. Perquè, de fet, per poder crear l'algoritme necessitàvem saber què agradava i també què ens provocava... Què odiaves i què t'encantava. Perquè ens vam donar compte que només amb positivisme, només sabent què t'agrada, era molt difícil predir altres coses, però que veiem que si creàvem un perfil de partir de coses que t'agradaven i coses que no, podíem arribar a predir coses que t'encantarien. I, de fet, no va funcionar, perquè vam haver de tancar. I, de fet, és la idea de totes les que he començat, estadísticament, soc fidel a l'estadística, el 80% de coses que he començat no han funcionat i el 20% sí, però això és l'estadística, vull dir, no he inventat res. Però Vanity és potser la que més ràbia em va fer perquè la idea em segueix semblant bona. Clar, creus que ara podria tenir una segona vida? Tot funciona amb algoritmes, ara. Però en qualsevol moment podria... És a dir, jo crec que un emprenedor ens va molt bé a vegades, quan un projecte no funciona, poder-li culpar algú. És a dir, hi ha gent que diu és que el mercat no estava madur, que és com voler dir els meus usuaris són tontos. És a dir, hi ha gent que quan diu és que el mercat no era madur, jo penso, estàs dient que la gent és tonta. Ets un avançat i que la resta no. Exacte, és que la gent no ho veu. A vegades es diu, és que no era el moment. Doncs dient... És clar, és que fem uns genèrics de vegades. Sí, però jo em vaig plantejar la idea, el mercat era... I tant que ho era, però si fèiem servir motors de recomanació cada dia. Deia, el moment era el moment de l'auge. A mi em funcionava, et dic la veritat. Clar, potser ara el que es parla més és que sabem quina tecnologia hi ha darrere, però abans era, et recomanen això i ja està. És igual si hi ha un algoritme o el que sigui, no? Però quan no tens ningú a culpar, al final vam fer una reflexió i vam dir, potser és culpa nostra. Vull dir, quan no ens queda ningú, quan hem tatxat el mercat era madur tal, potser al final vam fer una reflexió i dir, potser vam prendre males decisions i no passa res, diu. Ja que estem fent un taller d'emprenedoria que ens està escoltant gent que vol emprendre, no? Que vol començar coses, és important això. O sigui, com fas l'anàlisi? O sigui, en el moment... I per exemple, s'ha de tenir paciència o quant de temps? Perquè, per exemple, ja el 4 years from now es diu així, perquè si una empresa en 4 anys no va bé, comencem a una altra, no? Tu quan creus que és el termini? Molt abans. És a dir, si partim de la base de que el 80% de les idees fracassaran, hem d'entendre que emprendre un negoci és algo més cíclic del que ens han venut, perquè al final probablement haurem de fer-ho diverses vegades fins que funcioni. Llavors, quan abans detectem que una idea no funciona millor, de fet, jo sempre dic que emprendre no va de buscar l'èxit, sinó de fracassar el més ràpid i barat possible. I si pot ser discret, perquè vivim un país que penalitza els fracassos, però fracassar ràpid i barat és molt més important que tenir èxit, perquè estadísticament passarà diverses vegades abans que un projecte funcioni. I a vegades mai saps quin serà. Nosaltres vam fundar Idea Foster per recuperar-nos del fracàs a Vanity. El fracàs econòmic també mental costa, un projecte que no ha funcionat i de més. Però Idea Foster no tenia risc, és una consultora d'innovació, treballava amb empreses ajudant-los a prototipar coses, a grans empreses que volen semblar-se més a startups. Idea Foster va ser adquirida per un fons d'inversió. Però aquí vas trobar l'amor, que això és molt important. El vaig trobar a iOS. És a dir, l'Anna i jo ens vam conèixer a iOS i vam fundar Idea Foster junts. Però això volia dir. Vau fundar més coses, I tant. I jo penso que quan trobes a vegades trobes el cofundador perfecte, el soci perfecte amb qui vols fer moltes empreses, i a vegades compartiu llit i a vegades no. I a vegades passa ja saps que diuen que amb la família millor no compartir la feina, normalment. Però fixa't, jo penso que quan trobes algú amb qui és la persona perfecta amb qui vols emprendre, amb qui us enteneu perfectament els negocis, i a més, resulta que esteu casats, penso que s'ha de... No et portaré la contrària, però no portes 20 anys, no? Com jo. Home, clar, és que és un cas similar, també, 10 els portem i de moment amb moltes ganes de jo estic molt d'acord, i a mi sempre m'havien dit, saps allò de l'olla? Ja no em deien la frase. El Pau, no posis el Pau! Saps allò de l'olla? Doncs allò. A mi també m'ho han dit, Jo soc super en contra d'aquesta frase, ja t'ho dic ara. Home, perquè si trobes algú amb què creeu junts, o sigui, és compartir idees i anar millor, no, també? Clar, jo m'imagino que és en el sentit de que quan tu tens molts problemes, per exemple, a nivell laboral a l'empresa, emportar-te'ls després a casa pot ser problemàtic també per la parella. Però sí, és estressant. És estressant la casa. Perquè ara vosaltres, llavors, jo sempre dic, els que som així, que tenim una parella que va a la una i que estem creant a sac,
creem una mica de monstres, Els nostres fills Sí, estan molt endollats, potser massa. Jo intento que els nens no... Nosaltres tenim 3 nens, tenim 3 nens que tenen 6, 3 i un acaba de fer un any, i sempre diem que intentem que no siguin massa partícips del que fem, perquè la idea és que ells escollin. O sigui, jo quan veig una família que porta un nen a alguna xerrada, coses que fem, i penso, quin horror, en el sentit que ho respecto, però esteu a casa parlant, i ells això xupen, o sigui... Sí, però intentem, Tenim paraules en clau per certes coses. Intentem... Això m'has de fer un cotxe impersonal. Jo ara veig que tinc tants temes per demanar-li al Pau i que ens queda tan poc temps que hem de triar. No, però almenys un consell per la gent que treballa i viu junta i tot això. Que no intentem forçar que els nostres nens siguin el que volem que siguin, perquè els estem modificant. Vull dir, jo vull que els nostres fills siguin feliços, i si volen emprendre, que emprenguin, si volen treballar, que treballin, si volen, jo què sé, anar a dir, si volen ser músics, és a dir, com ser músics no treballen, no, però que escullin, perquè jo tinc amics que els han empujat molt a emprendre i no són feliços, i faig un pot. I potser pares i fills ens podem trobar a TikTok, no? No sé si mai podré... Perquè ara anem a l'actualitat, que estàs fent una cosa molt interessant. Explica'ns-ho, Albert. Sí, de fet en fa dues de molt interessants per mi. Una cosa és Founders, que és una empresa que diríem que fa cursos per ensenyar la gent a emprendre i a aprendre dels errors. Jo m'agradaria dir-ho així. Jo dic emprendre de forma sana, entenent que el fracàs està a l'ordre del dia. Aquells cursos de mira mi Lamborghini, tu vas a conseguir uno, és una estafa. Sí, com aconseguir tu primer millón. Sí, perquè això en el fons és com yo voy a conseguir mi primer millón a partir de que tu me des 5.000 o 10.000 o 20.000 euros. Som molt pesats, aprendre inglès, tot és fàcil. Sí, nosaltres vam fer una escola pensant què ens agradaria que nosaltres algú ens hagués explicat com començar a emprendre de forma sana. I sana vol dir que al final hem de parlar de fracàs, hem de parlar d'intentar-ho, i mentre ho intentes no et gastis els diners en formar-te, perquè els has de guardar pel teu projecte. Llavors vam intentar... Hi ha plans. Una escola que econòmicament, per si algú s'ho està preguntant, és a l'abast de tothom. Estem parlant d'una subscripció que 29 euros? Sí, vull dir, i també hi ha beques. Vull dir, hi ha gent que ens ha dit no els puc pagar, i tothom, hi ha un programa de beques que de moment hem repetit 5.000. Vull dir que la idea és que no sigui una barrera, perquè al final quan algú et ven, t'ensenyaré a emprendre, i val desenes de milers d'euros o centenars d'euros, l'únic emprenedor que té èxit és el que et ven això. Però el quart fill al qual es referia la Mariola no era Founders, sinó TikTok, perquè l'estàs liant a TikTok, així de clar. És veritat, estàvem aquí fora, és que molt carn de pop-up el que fa. Persones a felicitar-lo pels espais que fa en un minut a TikTok, on t'explica coses útils, la veritat. Conceptes tecnològics en un minut, amb llenguatge que tu pots entendre. De fet, era per la meva mare. El primer dia el vaig fer perquè explicar-li una cosa que estava passant a Reddit al febrer. A més, és molt recent, encara no sé com va. Quan em ve algú jove, jo penso, ensenya'm com va l'API, no? Però ensenya'm-lo tu. I dic, no, ensenya'm-lo tu. Això em va passar la setmana passada a Madrid. Però és cert que vam començar, l'Anna i jo, a gravar uns vídeos explicant coses, inici jo sol i després amb l'Anna, al febrer, que estàvem tancats a casa. A nosaltres ens fa molta por la pandèmia, i vam començar a sortir fa poc, al setembre. Vull dir que realment abans sortíem lo mínim, amb la mascareta, no ens la traiem, i va començar a funcionar. I no érem gens conscients. Ho gravàvem des de casa, la gent deixava alguns comentaris, però era com molt virtual. No enteníem que era gent de veritat. És a dir, ja ho veiem a les xifres, al final tens una mica de borratxera de xifres i acabes... Però sí que te'n vas adonar que TikTok des del primer moment viralitza molt més que altres xarxes socials. Això sí que ho devies detectar-ho, no? Sí, però realment fins que no surts al carrer... És a dir, un dia va canviar que vam dir, anem a sortir ja, perquè hem de sortir, els nens també tenen ganes, vam anar al Tibidabo. I va ser escandalós en el sentit que mai m'havia passat, i havíem fet ràdio amb l'Albert Vico, i això no em passava, vull dir, era un altre món, però que vam anar al Tibidabo i la gent feia fotos a nosaltres i als nostres nens, i clar, jo intentava amb tota la bondat dir, perdona, els nens no et puc obligar, però pots borrar la foto. I era com molt violent, però no una o dos, ens va passar molt intensament, i clar, vam tornar a casa dient, mai més farem un vídeo, borrem el perfil, però què és això? La gent ara s'està preguntant, però tu guanyes molts diners amb TikTok? TikTok és una forma, sí, de guanyar diners. Jo penso que no és la millor, en el sentit que hi ha formes de guanyar diners que són més senzilles. Però a partir de per exemple, quantes viralitzacions vas començar a guanyar? Alguna cosa. Va més per visualització, és a dir, nosaltres recordo que quan arriba 1 milió de visualitzacions passes a formar part d'un programa com de creadors, et convida... 1 milió o 1 miler? 1 milió. 1 milió. I després, quan arribes a 50 milions, hi ha un altre programa, i quan arribes a 100 milions... vull dir, al final es va fent gran, i es va fent gran per països. En el nostre cas, va molt per visualitzacions, no tant per seguidors, però també hi ha forma d'arribar com a 100.000 seguidors, 200.000, 300.000... En el nostre cas vam començar a notar-ho a partir d'uns 50 milions de vídeos, que vol dir que 50 milions per vegades algú ha vist un vídeo teu.
i especialment en un país. És a dir, pots tenir 1 milió a cada país, que no és el mateix que 50 milions en un sol país. Clar, tens un vídeo de 5 milions de visualitzacions, que és aquesta, no sé si gran fake news, però hi pot haver una gran apagada. La notícia d'Àustria, de fet, aquest va passar la setmana passada i va ser una mostra de fins a quin punt els vídeos arriben. És a dir, jo vaig fer una notícia, un vídeo explicant que a Àustria el govern estava prevenint els seus ciutadans perquè tenen una situació de gas molt més dependent que la nostra. Com tants mitjans l'han feta, també. Nosaltres depenem d'Argèlia i de certs vaixells i tenim energia nuclear. Àustria depèn exclusivament de Rússia. Llavors, vaig explicar el que recomanava el govern d'Àustria als seus ciutadans com dient és que hi ha governs europeus que estan demanant i vaig fer una llista de coses que el govern d'Àustria recomanava productes. Doncs, per alguna casualitat, vaig acabar coneixent el director de comunicació d'una empresa de les més grans que venen productes de càmping. Que no es pot dir, però és Decathlon. És Decathlon, podria ser una altra. I em van explicar que s'havien esgotat els càmping gas, que em deien, al novembre no s'esgoten, ningú compra un càmping gas al novembre, doncs s'han esgotat. Avui va la consulta dels quarts cap aquí, perquè també ho estic notant jo entre la gent que coneixes, no? Que la gent es compra això. Però vull dir que es compra bolets això... o llanternes. Clar, exacte. La llista aquesta, o coses que a Amazon valien 10 euros, ara valen 50. Per tant, estem bojos. I jo torno al meu territori... Vull dir, és poc probable que passi. El vídeo era per dir no. Però el vídeo era de dir què ens està recomanant el govern d'Àustria i que jo sóc un paranoic. Informació, explicar-ho. Jo al principi del vídeo dic jo sóc un paranoic i un prepper i tinc plaques solars per si algun dia hi ha el col·lapse. Jo sóc així. Però alhora deia, potser ens anem un gra més enllà, el que no m'esperava era que, bueno, que la gent es fiqués a comprar-ho. El que passa que a l'època de xarxes també, quan parles d'una cosa, encara que sigui a la contra, es fa la bola gran. Home, digue'ls els de WhatsApp. No pots restar. O sigui, és com, no? Com més en parli, més es va buscar paper de vàter. Totalment. Jo volia fer una petita reflexió en aquest sentit, perquè a mi m'obsessiona el tema ho saps, de la monetització a les xarxes socials i com guanyar-hi diners. En qualsevol cas, tu podies haver guanyat molt més. En aquest cas concret que has explicat de la gran apagada a Àustria. Si haguessis pactat amb aquesta empresa que no podem dir que és Decathlon o amb Amazon, que no pas amb el que et pagui TikTok pel vídeo. És un exemple molt fàcil perquè al final, aquest vídeo en particular, el que més miren per viralitzar és quantes vegades s'ha compartit a grups de WhatsApp, perquè és quan es perden les visualitzacions. Aquest vídeo com més de 100.000 vegades a grups de WhatsApp. Clar, quan va per WhatsApp ja no cobres res, no? Llavors, hi ha una forma d'estudiar quanta gent l'ha vist i el resultat d'aquest vídeo va ser una de cada 3 persones a Espanya l'ha vist. I s'entén que una de cada 20 pren una acció a partir d'un vídeo. Això extrapolant vol dir que es van fer 1 milió de compres a Amazon per culpa d'aquest vídeo. Hi ha un procés que es diu monetitzar... I això que deies que no, eh? No, ho acabo de calcular ràpid. O sigui, has perdut 1 milió d'euros. Bueno, s'entenem que Amazon et dona 1 euro per cada venda, però clar, al final també vaig parlar d'una marca de cotxe elèctrics, que tampoc cal dir, però era Tesla, i la gent es pensa que Tesla m'ha vingut a regalar un cotxe. Jo dic, ojalà. Aquí n'hem vist un, aquí fora. Sí, però que l'he pagat fins a l'últim euro. Vull dir que al final és ridícul pensar que aquesta gent va regalar, no? Escolta, anem fora de temps, però volia fer una última pregunta, perquè venint aquí també estava pensant jo en aquests 3 minuts, que tenen tant de valor per mi, perquè són útils i tal, i ara que està damunt la taula el fet de promocionar continguts en català. Clar, jo pensava, aquests vídeos, monetitzar en català, no guanyaries diners, o sí? Guanyaria igual, és que per trencar un mite es guanya molt poc de la pròpia plataforma, és a dir, es guanya més diners quan una marca vol que et fiquis un producte, i aquí depèn de quan estiguis disposat a despullar-te, és a dir, cada cop jo ara provi a promocionar una marca en la que no hi crec, doncs em costa, però també entenc que al final cada persona té la seva pròpia situació, i hi ha gent que diu, home, si puc viure d'això, doncs encantat. Vull dir, crec que no... No, però que ho dic perquè, per exemple, si hi ha menys volum, no?, en català, potser no monetitza, però potser per la gent, les marques de Catalunya haurien de dir, ostres, igual li puc patrocinar això que fa en castellà, que ho faci en català, i jo li pago el fet de fer el vídeo. Totalment. Idea. I cuidado, al final hi ha gent que té un canal que parla de consells per gent amb diabetis, per posar un exemple, que monetitza extremadament millor que algú que té 50 o 70 o 100 milions de reproduccions. Per què? Perquè si jo tinc diabetis, al final buscaré canals que em puguin donar valor a mi, i el número d'accions ja no serà un de cada 20, prendrà una acció, serà un de cada 2. Però això que apuntava la Mariola em sembla superimportant. De vegades culpabilitzem el creador de contingut que tria el castellà per arribar a més gent o perquè es pensa que arriba a més gent, i potser a vegades és una qüestió de societat i de marca. Que si perds diners en fer un vídeo, de dir, escolta, doncs, igual que apostem per la televisió o per la ràdio, apostem per les xarxes. Clar. Per què no? Oi, estem fora de temps, ja. Mira, avui saps què estem preguntant, Pau, a la consulta de 2 quarts? Participa, però anònimament. Has comprat més del compte per por d'una apagada o falta de vestiment? Ja dic que sí, és prepper. Sí? Heu avançat les compres de Nadal? Veieu lo profundament, no és igual, el que soc,
per culpa meva, per fer aquest vídeo, molta gent va començar, que esto va passar, m'ha agafat por i ara he començat a comprar. O sigui, jo he fet un vídeo i m'he acabat agafant por d'una acció meva de mi mateix. Deus tenir un rebost d'aquells amb cigró. Tu, Albert, has comprat alguna cosa? No, jo igual que sempre. Jo de moment també. igual que sempre. Escolta, Pau, ha estat un plaer, has de tornar, És meu, tornar. Jo truco, quan fa una pregunta, I ara jo truco. farem una fotografia, perquè clar, ja porta així, a més a la sudadera. Com anunci. En un minut, que és el que fa a TikTok, el podeu seguir com, ja ho veureu, Pau García Milà. En un minut, però no te Pau l'acabes, García Milà, que té 323.000 followers i ja ho veieu, una milionada de visualitzacions. @Pau. Va, ara vosaltres us ho preguntem. Has comprat més del compte per por d'una pagada o falta d'abastiment? 2 minuts i us escoltem.